De l'huracà sobre els mapes, un poema titulat Ordinador està dividit en dues parts, una és la pantalla, l'altra és teclat. La pantalla suggereix el desordre del món, l'evolució d'informació que ens arriba, i en el teclat, en canvi, la llibertat de l'individu que es va situant dintre d'aquesta informació. Ordinador. En la pantalla, les curses trepidants dels jocs, els paisatges virtuals, arxipèlag, l'oceà, el laberint, la biblioteca, els mapes, les pintures, el saber, la llau de dades que mai no seran saber, els missatges electrònics, els xats, les temptacions, les promeses, els portals, les pàgines, els llocs, els virus, els atacs, la feina, les hores. I aquesta escuma d'imatges turbulentes que esdevé la part visible d'aquest temps. El saber que no serà saviesa, sinó desordre, necessitat, urgència, dispersió. Totes les edats en una sola edat, barrejades, superposades. Totes les tendències, tots els estils, totes les creences, mesclades en un bosc d'imatges i paraules. Descobriments, ximpleries, sordideses, estímuls. Un huracà sense filtres ni brúixoles, el diluvi, l'incendi, la mina i el femer, la publicitat i la mort, el caos. En el teclat sóc jo. Mano, clico, ordeno, pregunto, dialogo amb la pantalla, faig lliscar les imatges dels jocs, decideixo el rumb de les navegacions en l'oceà de les xarxes, parlo amb els amics i amb desconeguts, soc lliure. Sí, és cert que el món és gran i que ens desborda, però val més ignorar-ho que saber-ho? Ho sé, i em deixo perdre en l'atzar i la sorpresa, tecla a tecla, paraules, nombres, instruccions, enter, jo, demiurg del meu propi univers, constructor del meu jo, i un altre món se m'obre.